Hola, soc Nacho Sánchez, guia turístic i soci de la colla de campaners de Bétera. Ens trobem a la Torre Campanar de la Puríssima Concepció, exactament al museu, el Museu de Campanes i Campanars de Bétera. Un museu que estem confeccionant a poc la mateixa colla de campaners. Per a visitar el museu i la Torre Campanar, la colla de campaners hem organitzat durant els mesos d'estiu unes visites guiades nocturnes on podreu conèixer la història, les curiositats i les llegendes del poble de Bétera, de l'església i, sobretot, del campanar. Durant les visites podreu conèixer cada una de les campanes, les seues funcions i la tasca que portem a terme la colla de campaners. També observar les meravelloses vistes que es veuen des del campanar mirant cap a la Serra Calderona. Igualment, la història de la campana Maria, una campana declarada bé d'interès cultural i que data del segle XVI. Adeu!